Ostres, la porta! Un momento! 5 minuts més! I comencem amb els llançaments que ens porta en Roger. Vinga, va, comencem. A veure, en breu, i gràcies als membres Furank i Aleix MCA de la comunitat de traductors de gaming.cat, podrem gaudir el videojoc Indie Calypse en la seva versió per Steam. Com alguns ja sabreu, doncs, dins de gaming.cat hi ha una comunitat específica que es dedica a això, a proporcionar traduccions a videojocs, i en aquest cas la desenvolupadora Jandusoft, doncs, ha acceptat la traducció que en Furank i l'Aleix MCA, doncs, han treballat. En aquest videojoc ens posarem a la pell d'un desenvolupador indie, i haurem de fer, doncs, d'artista, de programador i fins i tot de músic per composar la música del videojoc, no? Aquest videojoc és ple d'humor negre, no? Potser podríem considerar-lo fins i tot un joc denúncia, no? Pretenen denunciar certes coses dins del sector. I el podeu trobar tant a Switch, PlayStation 4, Steam i a Xbox One. Però, com hem dit, de moment la traducció només s'activarà a través de Steam. Val? I per acabar aquesta secció, avui us volia parlar també de dos títols que ens venen directament des del País Valencià. Per una banda tenim Dawn of Fear, un videojoc que està fet per l'estudi Brokensight i que ens promet rememorar els clàssics de survival horror de PlayStation, de la primera, no? Està molt... ha agafat moltes referències, doncs, de Silent Hill o Resident Evil, i el videojoc el trobareu a la PlayStation Store i Steam a partir del 3 de febrer. A part d'aquest, també destaquem el videojoc EFI, és un videojoc de l'estudi també del País Valencià Inverge Studios, és exclusiu per a PlayStation 4 i a partir del 28 de gener, és a dir, en dos dies, el tindreu també disponible a Steam. EFI és un videojoc de plataformes, combats i molts trencaclosques que ens permetrà viure una aventura de fantasia on haurem d'alliberar els pobles d'un malvat dimoni. Comentar, doncs, que són dos videojocs que estan fets als Països Catalans i que ens agradaria, doncs, que en breu incorporessin l'idioma català. Sí, des d'aquí tirem nosaltres la canya. Tant de bo a poc més estudis incorporin el català dins dels seus jocs d'inici. Moltes gràcies, Roger.